Pues yo creo que la introducción a Linux con el profesor, que ahora mismo no me acuerdo el nombre, lo siento, pero a mí me gustó bastante, y porque, bueno, la actitud del profesor y como, pues veo como que le gusta mucho la asignatura que da y lo explica todo muy bien. Qué igual. Sí, yo lo mismo. La de programación también estuvo bien, para conocer a algún profesor que tendremos este año también. Suposo que la de programació l'ha trobat més interessant perquè s'enfoca més cap a lo que farem a continuació, sí. Bueno, jo les de programació perquè he trobat les classes més divertides. No estic d'acord, és això, que al final és amb el que estàs enfocat i és on potser et centres més. A mi la que m'ha agradat més ha sigut la de l'entorn Linux perquè és la que més hem utilitzat coses, bueno, hem més fet com pràctica del que farem després, jo crec. Bueno, para mí Linux, con los chicos estos. Sí, a mí también. Sí, para mí también, Linux. A veure, a mi la que m'ha agradat més és la de això del Linux Environment, que és bàsicament saber com funciona el Linux des del terminal i pues, bàsicament aprendre com dreceres per accedir als arxius molt més fàcil. A mi el que m'ha agradat més que hem fet aquesta setmana ha sigut el que hem fet ara al final, que és aquest projecte, i així en grups també per conèixer gent nova de la classe i tal, i fer com més grup. Sí, bueno, jo estic com ell perquè la veritat és que algoritmes i això a mi em va una mica curt, però sí que el projecte i això sí que està curt. Una i poc, una ja està, jo crec. Sí, jo crec que també. Jo per motius legals he de dir 0, però una. A ver, hay asignaturas que, bueno, yo las veo complicadas y que para mí, pues yo diría, pues voy a tener que estudiar mucho, pero espero que ninguno. Yo también, espero que ninguno. Yo espero que ninguna, la verdad. Pero son todas muy difíciles. Hay que confiar, no sé. Indefinido. Esperem que 0, no? Sí, esperem. Esperem que 0, però sincerament alguna que altra quedarà, jo crec. Home, jo crec. Sí, anem a ser optimistes. Optimistes, sí. Sí, és... Sí, persona. És Ainara del Pozo, ¿no? Ainara del Pozo, verdad. Sí, digo, sé que era... Hafid. La Ainara. Ah, sí, la Ainara. Del Pozo, sí. Ainara del Pozo. No. T'acabes de pensar per No. Mai se sap. Mai se sap. Nada, ya lo he encontrado, ya está. Yo ya voy bien. Bueno, yo lo que me encuentre. No es mi objetivo en el curso, pero bueno, no creo. En nuestra clase no. No. Polimor existeix sempre, exacte. No. Sí, hi ha esperança. 1% de possibilitats i 99% de fe. Un emoji, pues yo creo que el de frío, en plan de que está la cara congelada porque hace mucho frío porque ponen el aire acondicionado todo el rato. Y fuera también. Así que mira, he venido con pantalones largos. Jo diria el d'aniversari, perquè m'ha fet molta gràcia. Que li hem cantat a l'aniversari. Exacte, el Iago. Para mí, ordenador. Sí, el ordenador. Sí, el ordenador porque todo el rato, para arriba, para abajo, todo el rato. Per mi el de cansanci, o sigui, això de pujar al 5è pis al matí és horrible, horrible. En sèrio. Aquest. Sí, No sé, jo. Aquest.